Tres cadires al voltant d'una taula. A cadascun dels quatre costats hi havia Marta Rovira, Cristina Gómez, el periodista calallenc Saúl Gordillo i la platea del Teatre Orfeó calallenc plena de gent. Amb aquesta posada en escena s'ha desenvolupat el cos central de l'acte de presentació de Cristina Gómez com a alcaldable per Esquerra a Calella. Marta Rovira ha explicat que la gent d'Esquerra se sent viva quan venen les municipals perquè la política pobles i ciutats és la que més els agrada fer i la més propera als ciutadans i a les seves necessitats. Rovira assegura que una Calella millor és possible i ha demanat que, entre tots els ciutadans, es construeixi l'opció guanyadora de la Cristina, a qui ha demanat que sigui extremadament agosarada. Amb la Cristina el màxim aval. Crec que és una persona molt preparada, preparadíssima, i que sap perfectament quines necessitats tenen els veïns i veïnes de Calella i que té moltíssimes ganes i de manera molt agosarada de superar qualsevol tipus de limitació per resoldre aquestes necessitats. Fa molts anys que fa anys que ens coneixem, que ens vam conèixer quasi per casualitat, però és una persona que la vaig conèixer ja fent un programa electoral d'unes eleccions municipals a nivell nacional i, per tant, crec que és una molt bona candidata. Li desitjo tot l'encert del món i molta sort. Rovira ha destacat que l'acció de govern d'Esquerra ha de simbolitzar com si es fessin de vidre les parets de l'Ajuntament amb transparència total, un compromís que Cristina Gómez accepta de bon grat i amb convicció. I nosaltres estem per un projecte obert, participatiu. Ara que està tan de moda, diríem, no?, parlar de transparència, de participació ciutadana, és que realment nosaltres ens ho creiem, no?, i per tant creiem que el tarannà també de l'Ajuntament pot ser molt diferent i que per això és necessari que hi hagi altres persones liderant el dia a dia de la ciutat en aquest sentit, justament per premiar aquests valors que per nosaltres són molt importants. L'actual regidora republicana ha explicat que ara veu la política municipal amb més bagatge i coneixements que fa 4 anys i enfoca el proper mandat amb ganes de fer que els projectes de ciutat siguin més participatius, trobant punts de consens. Al seu entendre, un govern municipal no pot ser una màquina d'anunciar coses, sinó que cal planificació i deliberació política buscant l'opinió i el consens de la resta de partits i de la ciutadania. S'ha compromès a treballar amb esforç i voluntat de fer propostes amb actitud constructiva. No ha volgut avançar propostes concretes ni punts del programa electoral, ja que encara s'està redactant, però sí que convida tothom a fer propostes i expressar la seva opinió. Calella som 18.000...